La regidora de Comerç de l'Ajuntament de Vinaròs, Amparo Martínez, ha anunciat este matí la convocatòria del nou procediment d'adjudicació dels 16 llocs de venda vacants al mercat municipal. D'estos llocs, tres es destinen a la venda de peix i marisc tres a fruites i verdures, un a bar cafeteria i un quios premsa i vuit estan destinats a la venda de productes varis d'alimentació, com llegums i cereals, productes dietètics d'herbolari, així com que viures, bodega, plaig precuinats, dolços llepolies, olives, salons i envinagrats. Martín ha destacat que amb les noves concessions es vol d'una banda potenciar l'activitat comercial del mercat de Vinaròs i d'altra donar l'oportunitat a aquelles persones emprenedores que vulguin iniciar una activitat empresarial de fer-ho en un entorn dinàmic i situat en un lloc privilegiat del municipi de Vinaròs com és el mercat municipal a la plaça Sant Agustí. En concretament són 16 places les vacants que aquí teniu el plànol 16 places, de les quals 23 ja estan ocupades i de les setze vacants tenim concretament 8 llocs de baris que comprenen llegums, eh, dietètica, herboristeria, eh, vins, eh, mitjans precuinats. Estes 8 places estan vacants. A part de que en tenim 3 de peix i marís, 3 de verdures i 3 de carnisseria i xarcuteria. Concretament, l'objectiu de lo que és esta, nova, nova licitació que traem ara a concurs és potenciar l'activitat comercial al mercat i donar l'oportunitat a aquelles persones que volen emprendre un negoci a poder tenir l'opció de poder treballar en aquests moments tan difícils. El que és la inversió, correcte, varia de, en qüestió dels metres quadrats de lo que són cada puesto que hi ha en, en concessió. Ens trobem des dels 14-15 en 38 fins als 1300